Bueno, ja referim a tot el que han parlat les meves companyes del jurat, és evident que una vegada que ja està seleccionat les imatges, també hi ha una part important que seria la impressió d'aquestes imatges i la composició final de l'exposició. Això és important que ja el projecte tingui una definició al principi sobre el tamany, sobre el tipus de paper, sobre el tipus de suport i tal. Però sí que el consell també nostre és una mica que una vegada que el projecte està tancat se pugui imprimir amb el material més adequat també per a la sala, perquè no és el mateix imprimir amb uns papers, també amb uns suports, etc. etc. Jo crec que és el final del projecte i el conjunt de tot és el que donarà l'excel·lència del projecte que esteu fent.